ocasions en fer-ho. El Sabadell continua ferm en la tercera posició, quarta victòria consecutiva, i el contundent triomf del Badalona davant del Barça Atlètic ha impedit Enrique entrar en zona de play-off. Veiem com ha anat la jornada del grup català de la segona divisió B. El Sabadell continua fent passos de gegant cap al play-off, tot i que avui li ha costat més del compte superar el Santa Eulària. Després del gol de Prades, en el segon 30 de partit, Heredia ha establert l'empat a 1, tot just en el minut 15, però de seguida, en el 17, Axel ha rematat una centrada de Juvenal per fer embogir els 7.000 espectadors que hi havia a la nova Creu Alta. El Sant Andreu va tornar a la falera dels empats, ja en suma 15 aquesta temporada, comptant-hi el d'ahir a Ontinyent. Dani Martí va fer el 0-1 en el minut 19, però un penal dubtós transformat per Dieguito va significar l'empat en el minut 35 del primer temps. Els de Nacho González mantenen el quart lloc perquè el Barça Atlètic ha fet aigües a Badalona en un partit en què David Prats ha fet molt mal al seu antic equip. En els minuts 28 i 32, Pratigol ha situat els escapolats amb un 2-0 en el marcador i encara abans del descans, Robles ha deixat en evidència la defensa barcelonista marcant el 3-0 de cap en el minut 39. El pòquer de gols l'ha culminat de nou David Prats, transformant un penal en el temps afegit. Aquest gol de Gabarnet en el primer minut de partit donava moltes esperances al Lleida al camp del Benidorm, però la resistència es va acabar en el minut 24 del segon temps, quan Domènech va establir l'empat a 1 definitiu. La Gramenet va encaixar la segona derrota consecutiva, en aquest cas al camp d'un Oriola, que va dominar en tot moment i que va marcar 2 gols en els primers 20 minuts de partit gràcies a Andrés i Futre. Un penal transformat per Meca en el minut 36 va donar esperances de cara a la segona meitat, però Ivan Espadas es va encarregar de sentenciar el maig per als oriolans quan faltava només un quart d'hora per al final. Per contra, el Gavà va sumar una victòria importantíssima contra el Dénia, que li permet fugir de la zona baixa de la classificació. Gerard Badia va marcar el gol de la victòria en el minut 69. Ara el pitjor equip català de la categoria és el Terrassa, tot i que encara està un punt per sobre del 16è. Els de Sergio Lovera van caure a casa davant de l'Osasuna B per culpa d'aquest gol de Jorge Galán.